Ei, molt bones a tots. Benvinguts al canal i benvinguts a un nou vídeo. Doncs aquí estem un altre cop. Va, avui anirem per feina perquè avui toca parlar de lladres. Lladres. Què? Què en penseu dels lladres? No en volem aquí. No, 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 no. No en volem, no en volem, no, no. I jo us explicaré, bueno, anècdotes sobre el meu poble, no? Segurament que a altres pobles també ha passat, que entren bueno, que venen aquí a robar cases, per exemple, robar... per exemple, fa 2 anys van vendre, almenys van vindre mig any, més o menys. Després ja ho van controlar, vam fer vigilància a la nit, no?, perquè és que amb això no es pot jugar, hi tens tot aquí a casa i quan robin alguna de valor es pot liar molt, no? I què més? Doncs els lladres són mal vistos i no en volem aquí. Per què? Per què existeixen? No es poden quedar a casa seu o no sé, però lladres no en volem, tio. No, perquè és que lladres ja sona malament, no? La paraula, la lladre, mare de Déu. I res, doncs, oita, també, un nano ben petit, 12 anys, més o menys, devia tenir. Voltava, fa 2 dies que hi ha el mes que volta per aquí al poble, no? I que va remenant cotxes, retrovisors, intentant entrar a la casa, saps? A totes les cases, ho intenta tot. I hem trucat als municipals, als Mossos, que hi ha aquí aquest nano que està fent això, no? Tal i qual. Doncs van venir i el nano es va escapar, no sé on va anar, però no ho van trobar, no sé si continua aquí, si ha marxat a casa seu, perquè ve de fora, saps? No és d'aquí, ve de fora, i clar... Això és una merda, tio, perquè no saps quan poden venir ni com d'allò i clar, diu, tenim càmeres, sí, una polla, però com com ho diu, com ho apliques? Vull dir, com ho estàs gestionant, tot això? És difícil. Però bueno, va, deixem aquest tema aquí del canto i anem amb això, nano, mira això, acudits de lladres i policies, nano, va, som-hi. Aquests no us heu sentit, o sigui que tranquils, que tots són nous, vale? Perquè n'he deixat per anar fent vídeos i així ens passem una mica més bona estona, no? Doncs va, nanos, un camperol denuncia un company perquè 4 anys abans li havia dit hipopòtam. El jutge, estranyat, li pregunta per què l'ha denunciat després de tant de temps. Molt senzill. Diu, he vingut a la ciutat i he vist per primera vegada un hipopòtam al zoo. No trobo sentit, cap ni un. Un altre, seguim. El jutge llegeix la sentència. L'acusat és condemnat a pagar 5.000 euros de multa per insultar l'autoritat. Té vostè res per al·legar? I l'acusat diu, per descomptat, però tenint en compte la tarifa, prefereixo callar. No. Un altre, aquest és molt avorrit. El jutge es dirigeix al lladre. L'han tornat a enxampar de nit en un banc, oi? Diu el lladre. Sí, senyor jutge. És que sóc molt tímid i de dia em fa vergonya. Bueno, aquest, mal menys, no? Però misèria, no. Un nou reclús a la presó li pregunta al seu company de cel·la. Diu, i tu, per què estàs aquí? Pues perquè no em deixen sortir. No.
Bueno, això, aquest no, bueno, va. Diu, un lladre, atura, això ja ho he llegit. Comissaria, agressió, això. El comissaria, de manera que l'agressió va ser amb arma blanca. Sí, senyor comissari. Aquest breto em va donar un cop amb una ampolla de llet. Clar, blanc, llet, doble sentit. Una puta, tio. Això és una basura, tio. Una puta basura, home. Tio. Com poden escriure aquests acudits tan dolents, tio? I això va valdre... Oh, no ho fica, però 10 euros mínim. Mínim 10 euros. Per 10 euros per això, el regalo. Ara mateix, el vols? El vols? El vols? El vols? Doncs té. Per tu, home, jo no vull pas, tio. Quina merda de basura, oita. Pàgina, mira, ara m'he cabrejat i mira, ja m'he portat un gazpacho natural. Oh, ben fresquet de la nevera, nen. Mira, m'he emprenyat tant que agafo una pàgina qualsevol i llegeixo tots els acudits. I si em fa ràbia, el parteixo, nen. El parteixo. Mira això. Dos borratxos discuteixen. L'un insisteix que l'altre està més borratxo. Al final, un d'ells diu: t'asseguro que tu estàs més pitof. Fins i tot t'estàs posant borrós. Bueno, doncs ja m'ha fet riure, o sigui que no el tiro. Però em cara de ràbia igual, tio. Entre amics, va, som-hi, cago en Déu. 3 andalusos estan comentant la mida de les habitacions que ocupen a la pensió, nano. La meva és tan petita que quan em despullo he de treure els braços per la finestra. Quina misèria. Doncs la meva comenta el segon. És tan esquifida que quan estic malalt i el metge em demana que li ensenyi la llengua, l'haig de treure al passadís. Bueno, diu això no és res, no? Diu, exclama, més exagerat. La meva és tan petita, tan petitona, que quan hi entra el sol haig de sortir jo. Molt dolent. L'altre, l'últim. Un noi sapat, un noi sapat, fort, cago en Déu, fuà. Comenta amb un altre. Jo sempre prefereixo donar a rebre. Vale. Esclar, però digues tu a què et dediques. Soc boxejador. Nanos, estic cabrejat. Però, amb tranquil·litat i bons aliments, us dic una cosa que ja em fa molta gràcia. Falten 6 dies perquè sigui el meu aniversari. Ho penso passar en bomba, nano, d'una manera espectacular. Aviam si el dia 25 o el dia 24 puc fer directe de YouTube a la nit. Bueno, a la nit de 24 o 25. No ho sé, No us ho tinc de confirmar durant aquesta setmana. Us ho aniré comentant i a partir d'aquí aquest llibre se'n va a la sura, Ara mateix, tio. No hi ha dret, tio. Cago en Déu. Cago en Déu, cago en tot. Bueno, doncs, nanos, poca cosa més, que lladres, no en volem, tio, no en volem. Els volem fora d'aquí. Si jo em veig, si jo algun dia veig un miserable lladre amb els meus ulls, robant o d'això, bueno, es pot liar molt i molt gran, perquè jo tinc les de guanyar, ell té les de perdre. Doncs ja està, tot se soluciona parlant, no? Però, clar, hi ha uns extrems que es té d'arribar a vegades, perquè si no
Bueno, te la jugues molt, no? Doncs va, nanos, vagi molt bé, disfrutem de l'estiu que queda i endavant, no? Molta força. Mira, el gazpacho fondo, no? Mmm, que bo, tio, que bo. Doncs va, nanos, cuideu-se molt i ens veiem a la pròxima. Adéu-siau!